benvingudes. Anem a donar lloc a la presentació de la campanya arran de l'organització És la clau de la victòria, #laclau, per si voleu tutejar. I havíem dividit la xerrada en tres parts. Primerament, Flaura farà la presentació genèrica de lo que és la campanya a nivell nacional. En un segon lloc, jo faré una intervenció donada la conjuntura del FESIOG a nivell de País Valencià. I per últim, però no menys important, com se sol dir, la companya Sílvia del BDS a País Valencià ens farà una explicació de lo que és, donada això, que és una campanya per l'organització, de lo que és una lluita concreta d'organització, en aquest cas en el tema del BDS i del suport al poble palestí i més en concret de lo que és el boicot, sancions i desinversions a l'estat sionista d'Israel. I això, passe la paraula a Flaura, que farà la presentació de la campanya. Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies a totes per ser-hi. Gràcies a les companyes d'organització del FESIOG que ens han permès tenir una estona per poder-vos explicar la campanya que portem ara entre mans arran. Abans de començar, jo us explico que aquesta presentació ha anat voltant per tot arreu del territori. Avui som aquí a Benlloc, però el cap de setmana passat érem a Vic, el cap de setmana passat érem a Lleida. Hem anat voltant per tot el territori. De fet, ara mateix també som a Tarragona fent la mateixa presentació i que la nostra idea és una mica compartir aquesta campanya en pro de l'organització de les joves a tot arreu del territori i construir també, en base a aquestes presentacions, construir una mica el país i que puguem dibuixar el país fent aquestes presentacions. Aleshores, la campanya es diu l'organització és la clau de la victòria i per tant assenyala l'organització com a l'element imprescindible per aconseguir qualsevol tipus de cosa, qualsevol tipus de lluita que portem entre mans i per això també una mica el format aquest de xerrada que fem, que sempre portem algú de l'assemblea local o de l'assemblea més propera i algú d'una lluita local perquè entenem que és imprescindible que totes puguem conèixer quines lluites estan duent a terme en el nostre territori. Aquesta campanya neix una mica davant d'un context que ja s'ha dit molts cops, que és un context de desmobilització absoluta, que s'entén que tot es fa per les institucions i nosaltres veiem la necessitat de posar sobre la taula la necessitat de l'organització al carrer i de la lluita, que és una cosa que venim dient des de sempre, però que ara veiem que en aquest context era més necessari que mai posar sobre la taula. Aleshores, veiem dos contextos una mica diferenciats. D'una banda veiem el context del Principat, que sí que veiem que amb tot aquest tema del referèndum les institucions estan tenint un pes importantíssim i després veiem per una altra banda, les Illes i el País Valencià, com aquests governs del canvi, que s'erigien en principi com els que ens permetrien que les nostres vides fessin millors, han institucionalitzat moltíssimes de les lluites i alhora s'han mostrat ineficaços, que era una mica el que l'esquerra independentista ja venia dient, que això no servia de res i que realment els canvis radicals que enteníem que anaven a l'arrel del conflicte i a l'arrel del problema eren els canvis que se solucionaven des del carrer i amb l'organització. Aleshores, nosaltres ens trobàvem en aquesta situació i veiem aquesta situació de cada cop hi havia a una part del país, al Principat de Catalunya, una convocatòria per un referèndum i enteníem que aquesta campanya el que ens permetia era defensar aquest referèndum com a eina política, però com a eina política entesa com a que si la gent no es mobilitza i la gent no s'organitza, això no passarà. Aleshores, si realment es vol fer un pols, si realment es vol lluitar per esquerdar aquest estat espanyol que oprimeix els països catalans, l'única manera que hi havia de fer-ho era movent a la gent. Aleshores, és una defensa del referèndum no com a tal, no com a la urna posar el paper i tal, sinó com a un seguit de persones que es mobilitzen i que sense la mobilització de totes aquestes persones no serveix de res i tampoc es donarà lloc al referèndum, que ja veurem què passa a l'octubre. Aleshores, una altra de les intencions que tenia aquesta campanya també era fer posicionar la gent, perquè estem en un moment on hi ha moltes coses que queden com poc concretes i molt dissoltes i molt abstractes i aleshores nosaltres
posàvem com coses sobre la taula i dèiem no, aquí les coses només funcionen amb organització i si no estàs a favor d'això, explica't, posiciona't, sobretot amb compromís al País Valencià i amb els comuns i així nosaltres ens trobàvem del rotllo que tot eren unes postures molt indefinides i buscàvem posicionaments de dir, bueno, que es posar sobre la taula aquesta necessitat i buscar un posicionament. Aleshores, d'alguna manera el que volíem era també recordar que la paraula independència o això no és una paraula buida, cadascú l'omple una mica del que vol i nosaltres l'omplíem de coses molt clares i coses que teníem molt clares i per això fèiem els 10 eixos que tenia la campanya que després s'han traduït en 10 accions. Us les explico una mica i després ja passo com a fer un tancament, que tampoc em vull allargar molt. Però la primera acció que fèiem nosaltres era una acció a la seu del Partit Popular a Barcelona, en la qual era bàsicament simbòlica, que no anàvem, ja us aviso, a demanar res, no els anàvem a demanar si us plau i deixeu-nos votar, anàvem a avisar-los que nosaltres, amb la força de la gent i amb la força dels joves, per tant, amb el poble organitzat al cap i a la fi, nosaltres donaríem, o sigui, faríem passar un referèndum, faríem que això fos possible. I era un avís. Aleshores, això mediàticament va ser una bomba, el món es va tornar boig, la caverna es va tornar absolutament boja, vam obrir telenotícies de Telecinco, a La Razón i a l'ABC són portada, com a la majoria de diaris de l'estat espanyol, i això ho explicaré una mica més tard, també estem tenint repressió política per això. De fet, aquest cap de setmana passat vam tenir les 3 primeres detingudes per defensar aquest referèndum o per sortir al carrer per aquest referèndum, que es van passar 24 hores en una comissaria, perquè així es va decidir, perquè es veu que el que vam fer va ser molt, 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 molt greu. Aleshores, la segona acció que vam fer era una segona acció a la Borsa de Barcelona. Ens vam encadenar a la porta com a RAN i el que preteníem fer amb allò era avisar que tot aquest relat que s'està construint ara, de primer la independència i després ja en parlarem de quin projecte de país volem, era un relat que a nosaltres no ens servia, que nosaltres només tenim un projecte polític molt clar, que és un projecte polític que és el de l'esquerra independentista, que és un projecte de països catalans, és un projecte de socialisme i és un projecte de feminisme i que qualsevol altra cosa no ens servia. I que, per tant, enteníem que anar a la borsa i dir això trencava una mica també amb aquest relat de no saber ben bé ni què s'està demanant ni senzillament demanar una independència cega que al final és un canvi de nom que és un continent buit. La tercera acció que vam fer va una mica lligada amb aquesta. És una acció que vam fer convidant a les assemblees i als agents juvenils que així ho creiessin oportú a assenyalar i atacar empreses de treball temporal. Les empreses de treball temporal tenen com una trampa en el seu nom, no? Vull dir, elles diuen que són de treball temporal, però realment depèn de com tu miris, no? Si tu ets una empresa de treball temporal sempre tindràs algun jove o algun treballador precari disposat a treballar perquè no té res millor i perquè si no els seus fills es moren de gana o perquè no es pot emancipar, no pot pagar-se els estudis, etc. Per tant, sí que són com temporals des de la vida d'un jove que es passa uns certs anys de la seva vida treballant mitjançant empreses temporals, però aquestes empreses estructuralment es lucren del treball precari de les joves i de les treballadores en general. Després vam fer una acció en clau de països catalans on Arran va treure totes les senyals frontereres dels estats que oprimeixen el nostre poble i així es van treure els senyals que feien frontera amb l'estat espanyol, amb l'estat francès i amb l'estat andorrà, generant també bastanta repercussió. I encara no s'ha acabat la campanya, encara ens trobem en fase de campanya. Es va fer una acció també a València, que era una acció d'habitatge, que també es va fer en una assemblea del Principat, també es va fer Gràcia, on el que es va fer es va ocupar un pis turístic per assenyalar i per fer visible en quines condicions estan quedant les nostres ciutats més grans, com se'ns està fent fora de les nostres ciutats directament, amb els preus desorbitats que infunda el turisme i com els pisos que estan buits estan al final a l'ús d'uns turistes que venen a passar i es deixen més diners que nosaltres i per tant els surten més a compte.
Aleshores, ja per anar tancant, la campanya no s'ha acabat, seguirem fent accions al llarg de l'estiu i també, en principi, ja veurem què passa al Principat l'1 d'octubre i si hem d'estar defensant el referèndum o què hem de fer, però en tot cas la idea és aquesta, és que tot aquest projecte que tenim d'esquerra independentista, tot el nostre projecte de país, els països catalans no són possibles si no ens organitzem. I hi ha moltes maneres d'organitzar-se, hi ha molts col·lectius, però que al final l'organització és la clau de la victòria. I l'últim que volia dir sí que és al voltant de la repressió, perquè l'organització sí que al final comporta repressió i nosaltres ho vam viure com a RAN, que aquest cap de setmana hem tingut 3 companyes de l'organització dormint a comissaria perquè els Mossos van decidir que complirien amb les ordres del jutge que el PP ens havia denunciat i per tant això prevalia el fet de que un grup de joves es passessin davant d'una comissaria enganxant ganxines i encartellar cartells per assenyalar aquells que al Principat diuen que un referèndum no és possible i que com que és anticonstitucional no es podrà expressar al poble del Principat de Catalunya. I aleshores nosaltres tenim clar que la repressió forma part de l'organització, que vull dir, quan tu vas a canviar les coses i a qui no li interessa, doncs farà el que pugui perquè tu no ho canviïs. Jo crec que això a diferents escales ho hem viscut totes. A l'institut, quan et queixaves contra un examen i et posaven notes més baixes, etc. Vull dir, en qualsevol tipus d'organització sempre hi ha la contrapartida de la repressió, però en tot cas tenim molt clar que aquesta repressió no ens fa gens de por, perquè queda una mica lleig dir-ho, però tenim una mica clar que tenim la raó i que mires al llarg de la història i és només amb organització popular i amb desobediència que s'ha construït amb qualsevol tipus de projecte polític. I res, només acabo amb això, animant-vos a organitzar-vos, a qualsevol dubte que teniu després, si voleu fer-me'l, i això, però sobretot a organitzar-vos i a no tenir por, a organitzar-se i que, i ho diuen molt els col·lectius feministes i jo crec que és una de les coses que fem millor com a esquerra independentista o com a moviment juvenil, que és tenir clar que juntes som més fortes, doncs fem-ho així. Vale, bueno, pues això, com havia dit abans, esta primera part estava pensada dins de lo que és este cicle de xerrades que estem fent, estava pensada per a que en cada comarca es tracta a nivell, les problemàtiques que n'hi ha en aquesta comarca concreta, però com he dit també, com que estem en el FESIOG i com que és la conjuntura que és, parlant també amb altres companyes d'assemblees del País Valencià, comentat que seria més adient això, fer una aproximació de lo que seria la campanya de l'organització que és la Creu de la Victòria, la conjuntura també del País Valencià i explicar com l'organització ha sigut possible o ha sigut el mitjà al País Valencià en aquests últims anys. Per començar un poquet, Flaura havia començat la seva intervenció parlant de la desmobilització que estem vivint en este període concret i pense que cal tirar un pas enrere i saber com va començar aquesta desmobilització. Crec que aquesta mobilització se dona dins d'un cicle polític que va començar probablement el 2011 amb el cicle del 15M i el que va ser un any després a la ciutat de València tot el procés de la primavera valenciana on la policia va reprimir brutalment a joves que defensaven una sèrie de problemàtiques que n'hi havia a la ciutat de València. Aleshores, ahir se va produir, en aquest any 2011, 2012, 2013, se va produir una escalada de mobilitzacions. Està clar que evidentment, aquestes mobilitzacions tenien un discurs per ara molt ambigu, que no sintetitzaven res, unes proclames molt abstractes, si volen dir-li, però que en tot cas marcava un abans i un després respecte a lo que havien sigut els anys anteriors, on governava el PP i ningú se queixava, tot el món estava indignadíssim en sa casa, però com a molt ho expressava a través de les xarxes socials i poc més. Aleshores sí que va començar a haver un seguit de mobilitzacions arreu dels països catalans i de l'Estat i
va arribar un punt que la gent que estava farta d'eixir a les places i no aconseguir res. Aleshores va haver una segona fase d'aquest cicle polític que va ser una davallada de les mobilitzacions. Durant aquesta davallada algunes organitzacions, o van sorgir un seguit d'organitzacions que no és nou al llarg de la història. En el moment que n'hi ha una mobilització popular, en aquest moment comencen a aparèixer organitzacions que s'han dit oportunistes, que han sintetitzat este malestar popular en formes diverses. En este cas se sintetitzava a través d'una vàlvula d'escapament que era electoralista. I han eixit una sèrie d'organitzacions a nivell electoral que el que han dit és ja no cal que estigueu als carrers. Ara el que heu de fer és votar-nos a nosaltres i nosaltres vos apanyarem els problemes. Però això ha sigut tant a nivell de Principat en el procés d'independència com a nivell de País Valencià i a nivell de països catalans en totes les mobilitzacions. La gent que eixia al carrer ara ja no ho fa. Per què? Perquè ha vist una eixida electoralista a aquestes problemàtiques. No obstant, crec que en aquest procés també va haver una dinàmica que crec que és prou positiva, que és la que la gent va començar a prendre consciència i algunes persones, algunes joves, van començar a organitzar-se a banda d'això i van dir i en el moment que van vindre aquestes organitzacions oportunistes a dir que el que n'hi havia que fer era votar-les, van dir el que n'hi ha que fer és organitzar-se. El que cal fer és agarrar totes aquestes problemàtiques que teníem abstractes, totes aquestes premisses que no canalitzaven en res i donar-li un contingut teòric i un contingut pràctic, una praxi política. I aleshores, en aquest sentit, pensa que va sorgir, en aquesta davallada de mobilitzacions, va haver gent que se va organitzar i va decidir organitzar-se. En aquest cas, al País Valencià va ser molt significatiu i se va organitzar, en aquest cas, en l'esquerra independentista, i molts joves van organitzar a l'organització juvenil de l'esquerra independentista, que és Arran. I no és dir per dir, sinó que han eixit moltíssimes assemblees enguany. Començàvem per fer la vista enrere, com van començar en la Ribera, després la Ribera Alta, després la Plana, després van començar a eixir múltiples assemblees a València Ciutat va eixir una, a la Vall d'Albaida, segurament m'estic oblidant, a la Marina Alta. La Ribera després va ampliar el seu marc geogràfic i va passar de ser la Ribera Alta a tota la Ribera, i tot això mantenint algunes assemblees històriques que encara estaven com a l'Alacantí. I inclús en un discurs polític de països catalans obertament independència, socialisme i feminisme, podem dir que arreu dels països catalans és un discurs que n'hi ha gent que n'hi ha joves i militants que subscriuen a la totalitat. I penso que és molt important no dividir les lluites i en aquest cas agarrar una organització com Arran, que és una aglutinadora de lluites, ja dic, per la independència i, com ha dit Laura, independència, socialisme i feminisme. La unitat d'aquestes lluites és indispensable perquè n'hi ha una frase que deia Manuel de Pedrolo, que igual el coneixem perquè a l'institut ens han fet llegir el mecanoscrit de segon origen, però a banda de ser un escritor prolífic era un marxista convençut, Manuel de Pedrolo, i té un text que és Marxisme i nacionalitat, on diu que ser marxista, o el que diem ser socialista, és indeslligable de combatre qualsevol tipus d'opressió. I diu Pedrolo que és indeslligable de combatre l'opressió de gènere, de combatre el sistema patriarcal i combatre l'opressió nacional, combatre el que se sintetitza a nivell de País Valencià i a nivell de països catalans en la lluita contra l'estat espanyol i contra l'espanyolisme en termes genèrics. Aleshores, a veure com vaig de temps. Bé. Aleshores, la unitat i això ho dic principalment perquè n'hi ha moltes organitzacions que diuen el primer és la lluita de classes i això de la qüestió nacional, això de la independència ja vindrà. No obstant, què passa? Aquestes organitzacions el que venen a dir no és que ja vindrà, sinó que aquestes organitzacions ja tenen un marc propi. Un marc propi que moltes voltes és el marc espanyol i diuen nosaltres, i està clar, com aquestes organitzacions ja tenen el marc, diguem, polític
geogràfic marcat, que és l'estat espanyol, pues, òbviament el marc nacional o la qüestió nacional es dona igual, perquè ells són, malgrat que puguen tindre una consciència social, escriure's a l'esquerra o dir-se comunistes o anarquistes, s'adscriuen al marc de l'estat espanyol, a un marc polític que és el marc de l'estat espanyol. O tenim la contraposició a este fet, i és que s'adscriuen a un altre marc capitalista que ha marcat la burgesia, que és el marc autonòmic, que és el marc, per exemple, de País Valencià. I n'hi ha algunes organitzacions que parlen de País Valencià com la seva nació i el seu marc d'acció política és el País Valencià, no obstant no se n'hi d'ahir, no qüestionen res més, no qüestionen el marc, que aquest marc ha sigut un marc imposat i que el marc lingüístic, el marc cultural, que el marc que ens engloba tots són els països catalans. Però en aquest sentit, arran va, i ja tornant un poc al fil de lo que era el moviment, el cicle polític del 15M i la desmobilització que va haver després, moltes persones, molts joves al País Valencià sí que van subscriure aquest polític, aquest discurs polític, i ahir on les organitzacions que van voler canviar el discurs per agarrar a més gent, ahir aquestes organitzacions van caure en el declive o han desaparegut o ja estan pràcticament mortes. Allà on les organitzacions que proclamen el País Valencià i no miren més enllà, no parlen de països catalans, també estan a poc desapareixent, o almenys no se les veu massa, a lo millor ocupades en qüestions a les Corts. Doncs ahir arran se veu com una força que està eixint des de la base, des de la unitat popular, des de la mobilització a peu de carrer, a través de plataformes unitàries, a través de... Ara estem a la Plana, parlem del Casal Popular de Vila-real, parlem del Casal Popular d'Onda, parlem del Casal Popular de Castelló, que també ha seguit una dinàmica d'esta, en un moment de desmobilització, apostar, el Casal Popular de Castelló estic parlant, apostar per l'ocupació, per exemple. De fet, el proper dia 14 és la inauguració de la primera fase del Casal Popular de Castelló, en el seu nou local ocupat, que és una aposta per la ruptura política, per allò establert per l'ocupació, com a manera d'organitzar-se i d'emancipar-nos en una activitat política pròpia i autogestionada, realment autogestionada, que és l'ocupació. I, bueno, se m'ha fet un poquet curt, però també vaig a passar ara en la companya Sílvia, que com he dit, de la mateixa manera que tenim Arran com una organització que engloba diferents lluites i que tracta de tindre una visió genèrica de lo que és la lluita, ja dic, per la independència, per la qüestió nacional, per la llengua i la cultura catalanes, per la qüestió de gènere, lluitant contra el sistema patriarcal i contra l'opressió de classe, diguem, lluitant contra el sistema capitalista, també és necessari que n'hi hagi organitzacions sectorials que s'encarreguen de lluites concretes.